Els humans i la resta d'animals compartim més que el planeta en què vivim. En aquest programa, subjectivament i a mode d'entreteniment, relacionarem o compararem alguns comportaments d'alguns animals amb l'última actuació, actituds d'alguns pilots de MotoGP. En aquest cas, el Gran Premi de Japó. Comença la jungla de MotoGP. Bé, doncs ha sigut un cap de setmana superinteressant, ultra emocionant, jo crec que tant per la tornada de mar com per les posicions que no estem acostumats a veure alguns pilots i tal. Però anem al que anem a començar amb el primer animal. Per a mi, la formiga d'avui ha sigut Fabio Quartararo. Estem davant l'insecte amb major massa cerebral que existeix. Són intel·ligents, metòdiques, treballadores i grans estrategues. Coneixen la jerarquia i tenen una gran dedicació i compromís amb el seu grup. És la representació pura de la constància i el treball. Bé, doncs la formiga per a mi ha sigut Fabio Quartararo. Per què? Doncs perquè no falla. És un pilot que no falla i treballa sempre pum. I últimament doncs està podent superar totes aquelles adversitats que se li proposen, ja que té una Yamaha que no va ni cara a l'aire. Especialment en aquest circuit no és un pilot que domine massa bé la situació d'aigua, que està lluitant amb 25 milions de Ducatis en la graella i que el Mundial després de la caiguda de l'anterior Premi d'Aragó està apretant més que mai. Tot i així, ell sempre puntua, sempre fa una bona carrera i sempre dona una bona actuació. Així és que per a mi el treballador, el constant, el que no falla mai, és Fabio Quartararo, una setmana més. I la serp en aquest cas, per a mi, en este cap de setmana crec que ha sigut molt clara la seva actuació, és per a mi Brad Binder. Parlem d'una espècie amb un caràcter molt volàtil, pot aparentar indiferència i tranquil·litat i agredir als pocs segons. Amb comportaments inesperats pot ser tranquil·la i passiva com agressiva i letal. Està considerat un dels animals més impredictibles del món. Bé, doncs crec que sobren les paraules per a classificar a Brad Binder com la serp d'aquest cap de setmana. En primer lloc, pel caràcter volàtil de la serp, que no sabem si estarà a dalt o estarà a baix, si estarà amunt o estarà a baix. Brad Binder és el cas perfecte, ja que, com sempre diem, en entrenaments i en classificació no destaca massa, però els diumenges sempre està ahí donant el callo. I este ha sigut un diumenge més en el que ha donat el callo, però en el que la seva posició ha pujat un muntó. Segona posició per a ell després de lluitar i batallar amb diversos pilots, estar ahí donant-ho tot, i al final una segona posició per a mi extraordinària per a ell. Per tant, crec que este cap de setmana més merescut que mai la serp és per a Brad Binder. I el guepard d'esta setmana, el més ràpid de tots, per a mi claríssimament ha sigut Jack Miller. Aquests animals diürns cacen a primera hora del matí i a última hora de la vesprada. Cacen gràcies a la seva desenvolupada vista i gran velocitat. És el mamífer terrestre més ràpid de tot el planeta. Bé, doncs Jack Miller podríem classificar-lo també com a serp, però en aquest cas vaig a classificar-lo com a guepard perquè ha sigut el més ràpid però amb moltíssima diferència. Després d'un cap de setmana un poc amb altibaixos, ja que en entrenament sí que va dominar un parell d'entrenaments, però en classificació més o menys, en la carrera el seu ritme ha sigut abrumador. Després d'avançar unes quantes posicions, en el moment en què s'ha ficat en primera posició no ha hagut qui li agafe. Ha començat a tirar i ningú dels que venia darrere, ningú dels perseguidors ha aconseguit igualar-li ni tan sols el seu ritme. Ha acabat la carrera amb més de 5 segons d'avantatge cap al seu perseguidor, el que demostra que avui estava a un altre nivell. Així és que claríssimament per a mi el guepard d'esta setmana, Jack Miller, sense ningú tipus de dubte. Per altra part, encara que m'ha causat també un poc de controvèrsia, per a mi, el teixó de la mel, el més valent, ha sigut Marc Márquez. Tenaç i resistent, mai deixa escapar la seva presa. Un animal que no li tem a res, tot i el seu xicotet tamany, és conegut per les seues feroces habilitats defensives i la seva agressiva naturalesa. Considerat l'animal més valent de tot el món. Una altra setmana més, Marc Márquez es posiciona, per a mi, òbviament, com el teixó de la mel, com el més valent de tots, encara que també podrien classificar-lo com la formiga, de treballador i de constant, però en aquest cas crec que el teixó de la mel li ve més al pèl. El Gran Premi anterior també el vaig classificar com el teixó de la mel, encara que s'havia passat de valent i va passar a temerari. Tanmateix, esta setmana jo crec que sí que ha sigut valentia pura i dura i també molt bona estratègia, ja que durant tot el cap de setmana ell sabia, i tots sabien, que els entrenaments i la classificació anava a ser en banyat i la carrera anava a ser en eixut, en carrera seca. Per això, i molt intel·ligentment, sabia que amb la pluja tots els nivells s'equilibren
i podria donar més el màxim i avançar en la classificació, que de fet va fer la primera posició, va fer la pole, per eixir en el dia de la carrera eixuta en una posició molt alta i saber que les seues limitacions físiques no li durien massa problemes. Així és que així ho va fer i valentia a tope, va eixir en primera posició i va donar gas fins al final. Òbviament, i com estem dient, les seues limitacions encara no li donen per a ser primer i mantindre aquest ritme, però per a mi la valentia, l'esforç i el treball han estat ahí durant tot el cap de setmana, per això el classifique com el teixó de la mel d'aquesta setmana una volta més. I per a finalitzar li vaig assignar la tortuga a Pecco Bagnaia. Tranquil·la i despreocupada, no té pressa per arribar al seu objectiu. Són exploradores, però al seu ritme. Tot i ser una ràpida i excel·lent nedadora, és el reptil més lent de tot el món. Bé, i per què dic que Pecco Bagnaia ha sigut el més lent si òbviament no ha sigut el més lent? I hem de tindre en compte que en carrera no ha sigut el més lent, però en els entrenaments ha sigut desastrós. Un cap de setmana en entrenaments i classificació super roïn i en carrera que vaig a contar-te, ja que després d'anar pujant posicions i pujar posicions i anar remuntant en l'última volta i després d'una baralla prou intensa amb Enea Bastianini i tira per la borda tot el treball de tot el cap de setmana. Un cap de setmana sens dubte per a oblidar per a ell perquè ha sigut tot prou roïn i com dic, tant entrenaments i classificació en banyat com en eixut en la carrera ha sigut un desastre per a ell. Així és que sí, ha sigut el més lent durant tot el cap de setmana, encara que en carrera no ho fora. Bé, encara així tot el treball se n'ha anat per terra al caure l'última volta i puntuar 0 punts. Així és que per a mi estos són els animalets i els pilots i com els he relacionat i crec que este cap de setmana ha sigut una d'aquestes carreres i un cap de setmana en general amb molta emoció, amb molt de compromís, amb altibaixos, amb pluja i eixut que creen tots estos dubtes entre els espectadors, tot aquest nerviosisme i tot això que motiva tant i que emociona tant. Així és que per a mi un cap de setmana molt guai, molt entretingut i espero que vos hagi agradat esta relació tant d'animals com de pilots al circuit de Motegi al Japó. Si voleu veure el resum complet de la carrera, vos el deixo per ahí damunt i espero que vos hagi agradat este 5è programa de la jungla de MotoGP. El Mundial s'apreta a només 4 carreres del final i ens veiem la setmana que ve a Tailàndia. Adeu!